Bé, moltes gràcies, senyor alcalde. Una mica també en la línia del que han estat comentant els anteriors portaveus. Clar, la ciutat de Mataró, diguem que ja és un tema que ha amortitzat, pràcticament. És més, jo crec que vostès s'han acostumat a governar amb aquest tema sobre la taula, sense que això els impliqui ni un desgast ni una preocupació excessiva, perquè la ciutadania ja no retreu a qui governa, ja no els dic a vostès, sinó a qui governa el fet que tinguem un solar al bell mig de la ciutat, del qual no en fem cap ús i del qual és com una ferida oberta al mig de la ciutat sense que sembla que ja ningú dona ja o ho donem per perdut o ningú veu una solució a curt termini. Efectivament, aquest solar a dia d'avui hi ha fets que s'estan produint. De fet, en aquest ple d'avui ens hem personat com a Ajuntament davant d'aquest recurs que han presentat el Corte Inglés, en aquest cas, per decidir la declinatòria als jutjats. Aquí no només hi ha subjectes polítics que siguin per part d'aquest Ajuntament. Tenim aquí, avui veig, membres de la plataforma de Salvem Can Fàbregas, que també va ser part activa en tot aquest procés. Hi ha més altres subjectes polítics. Vull dir, aquí hi ha hagut una implicació de tota la ciutat, però sí que és veritat que des que hi ha hagut la presentació de la demanda per part de la demanda civil, en aquest cas per part de l'entitat comercial, aquí s'ha donat suport per part dels grups municipals a l'actuació del govern en el que és la defensa jurídica, però de fa molts mesos i m'atreviria a dir anys, hi ha una manca absoluta d'una previsió de què pot haver-hi en aquest solar, en aquest espai que ha quedat buit. Perquè, per exemple, a la ciutat de Mataró parlem molt sovint de què farem a Can Cruzate. Inclús jo he vist que s'han arribat a presentar projectes, s'han arribat a fer especulacions vàries, però aquí no es diu res. I nosaltres el que ens temem al final és que l'Ajuntament, en aquest cas el govern municipal, sí que ja té una idea de què vol fer aquí, però no la diu. No la diu perquè, evidentment, estem en uns cicles electorals i potser no li convé dir-ho més enllà d'uns possibles compliments d'execucions de sentències que hi ha pendents sobre la taula i dels quals sabem que hi ha una defensa ja preestablerta que dirà que el solar no és nostre, que és un de difícil compliment perquè no es pot tornar a portar la nau allà, però sí que és veritat que més enllà de l'escenari estrictament judicial, del qual evidentment hem estat puntualment informats, ens faltaria una mica, o crec que com a oposició és el nostre deure també exigir-los a vostès a veure quina és el seu plantejament davant d'aquest solar que, home, una altra cosa no, però potser anys per pensar-ho sí que l'hem tingut, perquè efectivament això tindrà unes greus conseqüències, o no greus, però almenys tindrà unes conseqüències de cara a la tresoreria d'aquesta ciutat i possiblement al seu entorn. Gràcies.